la dimissió. Ho ha fet aquest matí i el Consell d'Administració li ha acceptat. Els mals resultats i unes declaracions del director esportiu de l'entitat, Ramon Planes, on no garantia la seva continuïtat a la banqueta, poden haver estat el detonant d'aquesta decisió. El club ja busca un nou entrenador per preparar el partit de diumenge contra l'Eldense. No vull parlar que estem amor amb l'entrenador i la setmana que ve no hi sigui, o sigui l'entrenador que ens puja a segona divisió A. Per tant, vull dir, bueno, des del moment que està al Lleida tenim confiança en ell. El moment que no la tinguem, doncs no hi serà. Aquestes declaracions de Ramon Planes ahir durant la presentació de Tato sembla que no han agradat gens a Felipe Miñambres. Aquest matí l'entrenador ha decidit llançar la tovallola i abandonar la banqueta del Lleida. Segons ha pogut saber TV3, el tècnic ha manifestat al president Xavier Massana que no tenia prou suport i en cap cas volia que el partit de diumenge davant l'Eldense es convertís en una autèntica final, on en cas de derrota hauria estat destituït. Sigui com sigui, el club ja li busca un substitut. Un dels que de moment no tornarà al Lleida és Miguel Rubio. Malgrat que només fa una setmana que dirigeix la Cultural Leonesa, ahir va comunicar al club la seva intenció de marxar a causa d'un problema personal. Però l'extècnic blau no podrà tornar al camp d'esports aquesta temporada, ja que diumenge va dirigir el seu equip davant el Logroñés. Aquestes anades i vingudes demostren que el món del futbol cada cop és més surrealista.